illeta dins un petit mar, 1300 un petit poble se va començar a formar. Oh! Molta gent se va enterrar, l'hospital la varen muntar, els romans varen entrar, mos van petar. Mos van rebentar navetes sobrassades, esglésies i encimades, i ara ve una collita. Manacoritza també dit solidaritza, t'ajuda el comerç només local. El comerç aquí, vestits de pobre, fires, polseres i loteries. I ara manacoritza, manacoritza. Estan fent una loteria, pots guanyar molts de dinericos per poder comprar qualsevol grandiós somni que tu vulguis o pots realitzar. I només has de comprar el 24.049.